El Lleida Esportiu se troba a Val d'Aran en tothom i a terme són primers talls de pretemporada. En ta començar que sujur en país era equipa de la terra ferma, juga que aquest dimenjo un partit amistós en camp de futbol de Nautaran en Garós, amb un combinat de jugadors de la Val d'Aran. El resultat siguet de 0-4 en tas visitants que mostraren eració superioritat de guant d'un conjunt amateur. Aquest primer partit suposa que en tas de Lleida i gran escasa en Santa Premani i Anauas és un difícil en la 2a divisió B espanyola. Bueno, con el objetivo de sumar cargas. Nosotros estamos recién empezando la preparación previa a la competición, estamos sumando entrenamientos y bueno, encaramos el partido de esta manera. Lo destacable es la buena actitud de los chicos, la buena predisposición, las ganas con que están queriendo mejorar día a día y bueno, cuando eso sucede es muchísimo más fácil. Com ha comentat l'entrenador argentí del Lleida Esportiu, aquest estat ha de servir en que jugadors milloren eració convivència el estat físic després d'un long període de vacances. Sobre todo ir acoplando lo más rápido posible a las nuevas incorporaciones, tratar de que los chicos cojan la idea lo más rápido posible, aprovechar al máximo cada día que tenemos porque, bueno, por distintos motivos se ha tenido que empezar en la fecha que tuvimos que empezar y vamos un poco con retraso, pero bueno, están trabajando muy bien, nosotros estamos aprovechando cada momento y con el objetivo de llegar de la mejor manera posible al inicio de liga. Els lleidatans enguany hauran la missió de tornar a disputar playoff d'ascens a la 2a divisió A. Era la saison anterior se quedaren a un passet de poder Cartenya y tornaran a luchar en opció i millor sort enguany. Lo hecho el año pasado a nosotros nos tiene que servir de gasolina para saber de que hay que plantearse objetivos interesantes y bueno, vamos a trabajar en ese sentido, sabiendo que la liga es dura, es difícil, hay un montón de equipos con las mismas intenciones, pero nosotros vamos a tener muchísima ilusión y muchísimas ganas de hacer las cosas bien. Però si el pare combinat aranès era format per jugadors de l'Associació de Futbol de l'Est i de la Unió Esportiva a Bussós, i un partit que s'ageren de gaudir com en cada any en estiu quan juguen amb equipes professionals. Bueno, el partit de la veritat que està força complet per a nostra part, i ja saben com juguen. Són professionals, nosaltres hem un equip compensat amb jugadors que pensaven que estaven millor de forma. La veritat és que Hugo i Uri en mig de camp han fet un partit molt complet, la defensa ha estat molt atent a tot el partit, ha fet un partit molt complet també. Físicament pensàvem que en la segona part anàvem a baixar bastant, la veritat que hem fet 8 canvis, fins al minut 70 han aguantat perfectament bé. Aquest és que en 4 gols i un equip de segona B, la veritat és que acabo de dir que hem fet un partit força complet. Les autoritats polítiques del territori, com a de costum, es canviaren obsequis amb la direcció del Lleida Esportiu. De guant d'aquesta ita que cada any massa jugadors aranesi, en un futur podria plantejar-se la creació d'una selecció aranesa. Evidentment que marcar ites superiors, de poder comptar amb un equip a d'aquest nivell, com ben dit, de selecció, seria ja un plantejament de que tot això quallesse de la realitat de la Liga de Futbol francesa, de la Liga catalana, per tant, són qüestions un senyal complexes. A Val d'Aran tots temes dels equips han hagut aquella dificultat, de que baixaran per desplaçaments, per capacitat econòmica, per possibilitats optaven per jugar en la Liga francesa i Viella que és en la Liga catalana. Tot això s'ha transformat en un senyaret, però la nostra realitat és que a Val d'Aran ell a un ell, hem a la distància de Lleida de 160 quilòmetres, per tant, si volem competir en la Liga catalana, que és el nostre hàndicap, en la Liga francesa ja sabem les dificultats que hi ha i que és el nostre marc. Almenys aquest partit ha tornat a complir amb la tradició que darrerament s'ha instaurat en país de veure jugar equipes de l'Eit. De cara a d'aquest estiu encara s'ha de morir la presència de 9 conjunts de desparits esports professionals.